Chicos! Hem arribat. Ara ens hem d'estar aquí com 3 hores. Oh, expliqueu alguna cosa. Ens hem muntat la nostra house. Oh, house tour, chicos! House tour, chicos. No pots parlar malament del Jerkis, està patrocinat per ells aquest vídeo. Sí, bueno, tu els vas posar caldo, l'any passat. Com tinguis la cara de cobrar-me €1 per al carregador. Chicos! Jo aniré a fer... Bueno, estem muntant, jo m'encarrego de la decoració, perquè jo arquitecta no sóc, que jo sàpiga. Serà arquitecte perquè correrà. Mireu quina ombra, mare de Déu! Ha dit que vol menjar truita del Condis, que és com la pitjor truita que existeix. Totalment. És que ara mateix em poses una sabata a sobre i me la menjo també. En busca de mi amiga, la Ratafi. Aquesta és la meva compra. 4 cafès, perquè a vegades una tia té un moment de desgavell i necessita cafè. I llavors que no ens en falti. Macarrons. Tu també has comprat macarrons? Sí. Patates per ser unes guarres. Això que és vegane, jo què sé. Va, jo què sé. Comida, chicos, per sobrevivir. I ratafia, molt important. I cafè. Ratafia i cafè. L'altre és secundari. Déu. En busca del meu carro perquè el Pau m'ha robat. A vegades una tia ha de tornar a on va néixer, als seus orígens. Birres i més birres, birres i més birres, el meu poble vol això. Estic molt bé, te rius, però estic molt bé. A la dutxa, nois! Anem. Tota aquesta gent vol marro amb la musca. Tothom. Tots. És que qui no vol marro? Bueno, tu amb la Julieta no l'aconseguiràs. Tota aquesta gent, de fet, ja la tia aquesta s'està posant una samarreta al Barça perquè creu que així la traurà més. Greta Morelo. Del Barça soc suporter. Sempre t'animaré. Que contenta! Puta nit i una Espanya. Va deixar-la, Toni va deixar-la, sempre abans per no ho compta. Va viatjar-la, ara tot fas falta. És el culpable. Toni, deixa-la! Alço la copa al cel, brindo per no somiar. Ja ho hem aconseguit, ningú ens podrà parar. És amb tu un estiu perfecte. Anava a dir a casa, però no. La gala m'ha arruïnat. Sisplau, detalles, torno-me als diners que no puc menjar. Bueno, està un pèl brut a la càmera, poder, no? És bo? Semblava pitjor, Home, no és ideal. El meu mòbil porta carregant des de les 8 del matí i només s'ha carregat el 80% perquè per la puta calor posa està sobreescalfat i no carrega més. Però sí que vaig veient en discos que al final no et vas endur i alguns quina meravella i alguns que mai tindràs prou lluny. Aquella foto antiga oblidada en un calaix, hem pagat una furgoneta propietat. Catorze, 15, 92, 65, 35, 89, 79, 32, 38, 46, 26, 43, 38, 32, 79, 50, 28, 84, 19, 61, 69, 39, 93, 97, 49, 44 i això en són 60. Acaba de fer un calvo l'Alba. Què passa a les 5:30, tio? 5:30, tardeo, gin tònic, tal. I aquí al costat de la Icorrinya, pues a tope. I la Icorrinya no hi és. Has anat a dir a tothom la Icorrinya i on està la Icorrinya? La Icorrinya hi serà. Vale, una cosa, mireu, estic amb l'Alberto. Hola. I la Berta divertida, on I està? la Berta divertida. Hola, xicos. Anem al bus de discoteca. Jo no sabia que hi havia un bus. Estic molt sorpresa amb el bus. No m'agrada el bus. I és de... Però sí t'agrada, perquè ets de discoteca. Ah, sí, és de discoteca, m'agrada la discoteca. Noies, Quevedo sana, si no us heu enterat, Quevedo sana. Tens mal a la punta de la figa, et poses Quevedo i te salva. Nenes, el disco móvil bus és el d'una quinceañera, sí somos, 15 años. Anem a un toi-toi de color rosa i estic cagada a sobre. Nervis! És rosa palo, chicos! Chicos, que viene la Julieta, chicos. Dale, amore, dale duro. Serà,
platja, quina tarda vam passar. Bufava tramuntana, de risses entre naves, i la teva mirada se'n va quedar clavada. De pret de 1000 històries al setembre ens hem plantat, i que és una putada que es faci fos tan aviat. Hem fet una entrevista als Figaflaues i podem afirmar... Nenes, marxem ja de l'acampada del segon dia i el meu últim i el de la gala és el segon, demà li toca un tercer. L'Alba està dormint i em semblaria agressiu gravar-la dormint. Que després l'hem de llevar graciosament. Chicos, ara estic clar. Chicos, pals de formatge, truco a Campader, deixar-los aquí 10 minuts. És que benvolgut amb la guitarra és molt difícil i no atines. Manel, toca Manel, crec que toca molt. I tan bonic, entre el miracle i el desastre som vivim. Cel de llums per fer-te feliç. Brilla la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Una llàgrima vol esclatar, t'he trobat a faltar. Que si és una en aquesta vida és perquè l'ha vist al teu costat. La meva ànima avui et somia i és perquè jo la vol a faltar. Les pors que avui ens castiguen no són pors perquè vingui demà. Una llàgrima vol esclatar, t'he trobat a faltar. He perdut una arracada i allà un tamboret i hem plegat, mira. Bueno, l'Alba no. Bueno, l'Alba no. Estamos en ello. Voy a mi puta casa, a mi fucking house. Que il·lusió. Cardinat i macarrons, això és l'únic en el que penso. Persones desquiciades. Digues adeu. No puedo con mi vida. Adeu. Adeu.